Hola a tothom. Aquest any, la Marató ens convida a conèixer i a donar impuls econòmic a la recerca de l'ictus i de les lesions medulars i cerebrals traumàtiques. Des de l'escola, volem donar suport a aquesta iniciativa. Pensem que una de les grans riqueses que tenim les persones i que ens fa més humanes és aquella coseta que tenim tots al cor, aquella llumeta que s'encén i ens activa quan altres persones, com nosaltres, necessiten ajuda. Per això, i coincidint amb la Marató, impulsem un seguit d'activitats per donar a conèixer i sensibilitzar els nostres alumnes al voltant de la importància de cuidar-nos, d'adquirir hàbits de salut, de conèixer els factors de risc que poden provocar un ictus, de reconèixer quins són els senyals per detectar que algú té un ictus i saber què hem de fer davant d'una persona que té un ictus. La nostra proposta és un repte pels nostres alumnes. Per una banda, els alumnes de quart de secundària faran una xerrada als alumnes de primària sobre dos factors que poden posar en risc la nostra salut: l'obesitat i el sedentarisme. Per altra banda, a les aules es faran activitats de sensibilització per posar-nos a la pell de les persones afectades per alguna discapacitat física. I a l'entrada de l'escola hi haurà un mural que representa el vessament de 7 artèries cerebrals produït per algun factor de risc i que els alumnes han d'aconseguir tapar. Els factors de risc són l'efecte nociu del tabac, l'obesitat, el colesterol, els efectes de l'alcohol, dur una vida sedentària, la hipertensió i la diabetis no controlada. Necessitem tapar aquestes artèries el més ràpid possible per evitar lesions cerebrals greus i discapacitants per la persona. Els nens i nenes les podran taponar amb gomets. Per cada gomet que enganxin, més a prop estaran d'aconseguir el repte. I per enganxar un gomet, hauran de fer una petita aportació en forma de moneda d'un euro, que donaran als alumnes de secundària que estaran a l'entrada de la porta de l'escola en els següents horaris: pel matí, de les 8:45 a les 9 i de les 12:45 a la 1. Per les tardes, de les 14:45 a les 3 i de les 16:45 a les 5. Aquests diners es destinaran a la Marató. Moltes gràcies a tots i a totes.